Vull que valoreu i admireu la capacitat evolutiva que tenen alguns animals, com la granota reineta de la nostra zona. Podem considerar-la un dels pocs animals tot terreny. Comença la seva vida com un petit ésser totalment aquàtic que neda com un peix. Però l'evolució li prepara un pla magistral. A mesura que creix, li surten les potes que li permeten abandonar l'aigua i començar a caminar per terra ferma. Però això no és tot. El seu cos es transforma per fer salts sorprenents, capaces d'arribar a més de 30 vegades la seva pròpia mida. Una habilitat que li permet escapar dels depredadors i explorar el seu entorn amb agilitat. I si encara no n'hi hagués prou, la granota reineta desenvolupa coixinets adhesius a les potes que li permeten escalar i superar qualsevol superfície vertical. En resum, aquest petit amfibi és un exemple fascinant de com l'evolució pot crear un animal adaptat a diversos hàbitats. Pot ser diminuta, però els seus superpoders serien l'enveja de qualsevol superheroi. Moltes gràcies, molta salut i fins ara.